Molt bon dia, amics i amigues. Just avui fa un any que deixàvem les terres del Vallespir, del Conflent, les terres de la Catalunya Nord, que diem, aquesta part del territori català amb qui tanta relació i estimació hi tenim. Fa un any deixàvem aquestes terres per venir cap a Brussel·les i, per tant, us hem d'agrair, per descomptat, el suport que ens vau donar en aquell moment i us hem d'agrair que ens ajudéssiu a arribar fins aquí, aquest espai lliure de Brussel·les, que ara, un any després, és la seu d'aquest Consell de la República. Un any després estem més a prop de la República del que estàvem el 30 d'octubre de l'any passat. Potser ho veiem lluny, potser ho veiem molt difícil, potser es veuen moltes traves en el camí, però en tot cas estem més a prop de la República. Aquí anem a engegar aquest Consell per la República amb tothom, per tothom i comptant amb tothom. I en aquest Consell s'hi podrà registrar tothom. Visqui en el codi postal que visqui, parli l'idioma que parli i pensi el que pensi. Aquesta república l'hem de fer per tots i tothom. Repeteixo, us espero a tots trobar-nos en aquest espai de la república. Fins aviat.